Per accedir al banc integral de dades s'ha d'introduir l'usuari i contrasenya, dades que es reben per correu electrònic a l'espai indicat. Un cop introduïdes les claus d'accés, ha de fer clic en el botó Entra. La primera vegada que s'entra al sistema, l'usuari ha de comprovar que totes les seves dades personals estiguin correctes. Per fer-ho, ha de fer clic sobre el seu usuari en la part superior esquerra. Aquí pot modificar la seva informació personal, canviar el seu correu electrònic, número de telèfon, etc. A la part inferior hi ha una sèrie de pestanyes que mostren més informació. En Dades d'usuari es pot seleccionar l'idioma del bit, assignar-se una nova contrasenya i seleccionar quina agenda es mostra per defecte. A la pestanya Servei d'Ocupació de Catalunya es pot comprovar que els estudis que té assignats són correctes. I a la pestanya Quaderns de pràctiques es poden veure tots els quaderns que té assignats. Si es fa qualsevol modificació, s'ha de fer clic sobre el botó Desar dades. Centre. Aquest mòdul serveix per fer recerques de centres i alumnes. Centre. Dins de Centre hi ha l'opció de buscar centres educatius utilitzant qualsevol dels filtres que apareixen i fent clic sobre el botó Cerca perquè et mostri els resultats. Alumne. Dins de Alumne hi ha l'opció de cercar alumnat utilitzant qualsevol dels filtres que apareixen, però es recomana fer-ho amb el DNI i fent clic sobre el botó Consultar. Empresa. En aquest espai es pot comprovar si una empresa està donada d'alta al BIT. Per fer la cerca, s'ha d'omplir qualsevol dels camps que apareixen en pantalla i fer clic en el botó Cercar. Apareixerà un llistat de les empreses que coincideixen amb les dades introduïdes. També es pot fer una cerca de les enquestes de necessitats formatives. Aquestes enquestes són un qüestionari que l'empresa pot omplir sobre els convenis que s'han tancat, però només afecten el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya. Convenis. En aquest punt es pot fer una cerca dels convenis que té assignats l'usuari utilitzant qualsevol dels filtres que apareixen i fent clic sobre el botó Cercar. També té l'opció d'autoritzar convenis com a responsable de l'aprovació o denegació dels convenis creats. En aquesta pantalla pot cercar utilitzant qualsevol dels filtres i fent clic sobre el botó Cerca. Apareixerà un llistat de tots els convenis pendents d'autoritzar i fent clic sobre el botó Conveni apareixerà el detall del conveni que s'ha de revisar abans de fer clic en el botó Refusar, autoritzar. A continuació, apareixerà una nova finestra on s'ha de seleccionar la data, seleccionar del desplegable si està autoritzat o no i el motiu, i afegir un comentari. Si el conveni és correcte, s'ha de fer clic en Autoritzar, però si el conveni no és correcte, s'ha de fer clic en Refusar. Gestió d'usuaris. A Gestió d'usuaris es desplega el menú que et permet cercar els usuaris segons els perfils de tutor o tutora d'empresa, responsable centre de treball, representant legal, CIFO, representant legal, Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, coordinador, Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, tutor o tutora, Servei Públic d'Ocupació de Catalunya. La cerca es pot fer utilitzant qualsevol dels filtres i fent clic sobre el botó Cerca. A més, es pot donar d'alta a tutor o tutora d'empresa i responsable centre de treball. Per fer-ho, és necessari emplenar tots els següents camps. En la part inferior de la pantalla s'ha de seleccionar en quin idioma es veurà l'aplicació i els missatges del sistema. El sistema que veurà per defecte l'usuari a l'entrar a l'aplicació, el nom d'usuari per fer login a la plataforma, que serà única per a cada usuari, i la contrasenya. Si es vol que el sistema generi una contrasenya automàticament, s'ha de seleccionar aquesta casella. Un cop introduïdes totes les dades, s'ha de clicar sobre el botó Crear. Agenda. Des de l'agenda es pot veure un resum de les tasques, notificacions, missatges i calendari amb l'objectiu d'ajudar-lo a estar al dia de les novetats i a conèixer què ha de fer en cada moment. A l'espai Tasques es poden veure destacades les tasques més antigues que estan pendents de gestionar. De la mateixa manera, es poden veure les tasques que estan programades per al dia en curs.
En cas de voler buscar tasques pendents específiques, ha de clicar sobre aquest botó. Aquí es pot filtrar la cerca per tipus de tasques, data i estat. A l'espai Notificacions i missatges es pot veure un llistat amb els 3 últims missatges i notificacions que no s'han llegit. De color verd es mostraran les notificacions que han estat acceptades. Les de color vermell seran totes aquelles que hagin estat rebutjades i de color carbassa les que hagin estat cancel·lades. Els missatges sempre apareixeran de color blau. Si es fa clic sobre la lupa de les notificacions, apareix un llistat amb totes les notificacions. Si es fa clic sobre la lupa dels missatges, apareix un llistat amb tots els missatges. Si es fa clic sobre una notificació o missatge, s'accedeix directament al contingut i aquest no es tornarà a mostrar en el resum de l'agenda. Es disposa d'un botó per netejar les notificacions i un altre per fer neteja dels missatges d'aquest quadre. Desapareixeran del llistat i queden marcats com a llegits. També es pot buscar notificacions o missatges antics a través d'aquests botons. En aquest apartat es pot filtrar per mòdul i a través del desplegable pots seleccionar si la notificació a cercar és sobre pla d'activitats o tots. També es pot filtrar per l'estat de validació, segons si ha estat refutada o validada, i per dates. A l'espai Calendari es pot veure les tasques pendents. Els dies amb tasques pendents apareixen marcats en color rosat i els dies que són festius apareixen amb un marc de color vermell. Si es vol més informació sobre les tasques pendents per a cada dia, s'ha de fer clic a sobre. A sota apareix un llistat de les tasques pendents per al dia actual. Missatgeria. A través de Missatgeria s'accedeix a la safata d'entrada, on es pot veure el llistat de missatges rebuts. Si es fa clic sobre l'assumpte, s'obre el missatge i per respondre s'ha de fer clic sobre aquesta icona, escriure la resposta i fer clic sobre el botó Enviar. Si es selecciona la pestanya Enviat, s'accedeix al llistat de missatges enviats per l'usuari. SAU. En el cas de tenir alguna consulta o incidència, es pot accedir al SAU, Servei d'Atenció a l'Usuari. Aquí es poden enviar consultes o informar d'incidències a través de la pestanya Nou. Per fer-ho, s'han d'emplenar els camps Assumpte, Tipus i Descripció i fer clic al botó Enviar. També es poden cercar totes les consultes que s'han realitzat anteriorment utilitzant els filtres Usuari, Assumpte, Estat, IO, Tipus o anar directament a les pestanyes Pendent, En curs, Falta informació, Tancat i Cancel·lat segons l'estat en què es troba la consulta. Notes versió. A Notes versió es pot consultar un llistat amb totes les actualitzacions que s'han fet del portal i les millores que s'han implementat a cada actualització.